Hola, avui aprendrem una miqueta més sobre fulls de càlcul. Vull que fem una factura com aquesta. Una factura és un document que us donen totes les empreses cada vegada que compreu. Anem a imaginar-nos que som una empresa que ven per internet i que algú ens ha comprat tot això. Us podeu inventar el que voleu comprar, el preu, tot això són dades inventades. Totes les factures han de tenir un número de factura, una adreça, una data i podem posar-li el logo. I al final han de tenir el total i els impostos. Doncs això anem a calcular-ho i després ho fareu vosaltres. Jo us ensenyo com es fa. Primer, el logo. Podeu copiar per internet, buscar logo informàtica, un dibuix, el que vulgueu, i li poseu. Copieu la imatge, que això ja sabeu fer-ho, i enganxar. Quan l'enganxeu, pot ser que us enganxi així de gran. Doncs la feu petita. O també, veieu aquí els tres puntets aquests? Podeu-li dir, col·loca la imatge a la cel·la seleccionada i llavors us la fa petita fins que capi en aquesta cel·la. Veieu? Com he fet jo perquè la cel·la aquesta sigui més gran? Veieu aquestes cel·les d'aquí? Tot això ara us ho aniré explicant. Per fer-ho més gran, em poso aquí, veieu la línia blava? I ara se m'ha fet petita. I si la faig gran, la imatge del logo va creixent. Jo com que ja tenia un logo, aquest l'esborro. Vosaltres el poseu on vulgueu. També l'empresa té una adreça. Jo per escriure l'adreça, com que vull un camp molt gran per escriure el nom i l'adreça, doncs aquest també he fet que sigui més gran l'espai per poder-ho escriure. M'he inventat les dades, no sé ni si existeix això, ni aquest carrer tampoc sé si existeix. I la data, doncs la data podem posar per exemple 8 de maig. I la factura ha de tenir un número, això ho canvio, factura número, així, m'ho invento. I ara què tinc a la factura? La factura ha de tenir una llista de productes que ens han comprat i cadascú amb un codi inventat. Les empreses tenen codis per saber cada producte informàticament com es diu. Ho podíem posar o no, però jo ho he deixat. Vull que aquesta columna sigui una mica, per no perdre tot aquest espai, sigui una mica més estreta. Doncs les columnes també les puc ajustar. Aquí al producte he deixat més espai perquè potser algú té una descripció una mica més llarga. La quantitat, doncs quants he comprat a cadascú, quin és el preu, i alguns d'ells m'he inventat que té descompte. El descompte, com a les rebaixes, sempre es diuen en tant per cent. Oi que ja sabeu fer servir el tant per cents? Jo per si de cas us ho explico. Aquesta televisió té un 10% de descompte. Com es calcula el 10%? Doncs multipliquem 500 multiplicat per 10, són 50. Llavors aquests 50 els hem de restar. Per tant, 500 menys 50 ens donaran el total. Com es fa aquesta fórmula? Perquè ho faci Excel sol, doncs mireu la cel·la. D7, que és aquesta en taronja, 500 menys 500 multiplicat per 10 és el resultat. És a dir, a 500 li resto el 50. I el resultat són 450. Anem a fer un altre exemple. Aquest portàtil valia 900 i quin descompte li apliquem? Doncs un 20%. 20% de descompte. Com calculo el total? Recordeu-vos, per escriure una fórmula anem aquí a la cel·la, comencem escrivint un igual i ara ja m'ho proposa. Com que ha vist que la cel·la d'abans es calculava així, doncs ja m'ho proposa. Doncs li diem, sí, es calcula així. La D8 menys D8 per E8, és a dir, 900 menys 900 multiplicat per 20. I el resultat? 720. Ara mireu que el format del percentatge, i això ho he escrit així, i aquest és diferent. És perquè aquest número vull que Excel sàpiga que és un percentatge. Per tant, li dic formateja com a percentatge. I em posa els decimals. Què passa si jo no vull els decimals? Ni aquí ni aquí. Doncs selecciono els dos i li dic, amb aquesta d'aquí és treu posicions decimals, perquè no les vull. Ara que estem fent els formats us explico també. Aquest número d'aquí són euros, oi? Doncs li podia dir que m'ensenyi els euros i em posa els decimals. Com que aquests són euros i aquest és calculat, ja m'hi posa l'euro igualment. Jo no vull els decimals, perquè no en tenim, doncs li trec. I aquí també m'ho fa. I per tota aquesta també li posarem que són euros. I que no volem els decimals, però aquí sí que els volem. Llavors aquests dos li trec els decimals. En aquests sí que els deixo i aquí li puc treure decimals. Aquest no té descompte, 0.
Aquest, com que ja és bastant econòmic, no té descompte, i les despeses d'enviament, com que hem comprat molts diners, doncs ens ho donen gratis. Recordeu com es fa perquè ara aquesta fórmula no l'hagi de tornar a escriure? Ens posem aquí en aquest quadradet blau, l'arrosseguem cap a baix i la mateixa fórmula la va copiant, però de forma intel·ligent. Aquesta fórmula serà calculada amb aquestes dues cel·les. Molt bé, ja tinc tots els totals per cada línia. Ara he de sumar tot això, que serà el total de la factura. Com ho fem? Podem fer servir el símbol aquest de les funcions i triar la suma, o fer-ho un per un. Jo prefereixo fer-ho amb aquest d'aquí. Sumo i selecciono totes aquestes. Molt bé, tinc aquest total. Ara li he d'aplicar l'IVA. Sabeu el que és l'IVA? És un impost i sempre és el 21%, però sempre que fem coses que no siguin alimentació o alguns productes tenen menys. En general és un 21%. Anem a aplicar aquí. Aquest 21% li sumarem en aquesta quantitat. Per tant, primer calculem quina quantitat hem de sumar i aquí sumarem les dues. Per tant, aquest serà aquest valor d'aquí multiplicat per 21%. I el resultat, això són els impostos. Llavors, el total que jo pagaré serà igual a això més els impostos. Perfecte. Doncs aquest és el total que he de pagar. Per què m'ha sortit negreta? Doncs perquè jo ja, abans d'escriure alguna cosa, tota aquesta fila li havia marcat en negreta. Per què em surten aquestes línies d'aquí, negres? Doncs perquè jo abans hi havia preparat la factura i li havia posat les vores, aquestes d'aquí. I així em queda una mica més forma de factura. Vaig a imprimir-ho a veure si m'agrada com queda. Dic imprimeix. Veieu aquestes línies que veig per aquí, totes aquestes que estan en gris? A mi aquestes no m'agraden, jo només vull les línies de dins de la taula i potser algunes d'aquí. Per tant, totes aquestes d'aquí dalt, ara li vaig a treure les línies, vaig a fer que s'amaguin. Surto d'aquí i ara vull que totes aquestes línies de color blanc, tot. I aquí aquestes d'aquí també les vull de color blanc, les de dins. Ja m'ha tret aquestes que ja tenia per aquí. I tot això, doncs les de dins, també les vull de color blanc. I aquesta, per exemple, com queda el total, doncs la vull en color així. I vull que la línia de dalt sigui un color griset. I aquestes, doncs ja està, ja bé, ja m'agraden. A veure com queda ara. Què? Us agrada? I si el posem en vertical? No està mal, no? Queda bastant professional. Molt bé, doncs ara us ensenyo un truquet més. Totes aquestes línies, veieu que són una mica més amples. El que he fet, perquè totes siguin el mateix ample, és seleccionar-les totes, així apretant el ratolí, i llavors, quan moc només una, ha de sortir la fletxa de gran, quan moc només una, totes es fan igual d'amples. Així queda bé. Si ho fas una per una, a part que trigues molt, no quedaran totes igual. Aquí el preu veieu que també l'he fet més estret, el descompte l'he fet una miqueta més ajustat. També el títol del preu i de descompte i del total, com que els números es posen al costat dret, els he alineat a la dreta. I així em queda millor. La quantitat també ho podria fer. Quedarà millor així posat. I en canvi el producte i el codi, com que el text es posa a l'esquerra, ho he deixat així posat. Sí? Ara, si som una empresa no tenim només una factura, tenim més d'una. Com es fa? Mireu això d'aquí, aquí posa full 1. Això són pestanyes. Doncs aquest full 1 li canviarem el nom i li direm que aquesta és la factura 567, que és el que posa aquí. Doncs ara anem a aprofitar això que hem fet per fer-ne una altra factura. Llavors aquest li diem que ho dupliqui. I ara aquest d'aquí li canviarem el nom i
aquesta serà la factura, la següent, número 8, aquest tindrà el número 8, i aquesta factura tindrà uns altres productes. Per exemple, m'invento unes quantes dades i crearé una altra factura. Molt bé, ja he escrit unes quantes coses que han comprat, vaig a calcular els totals. Aquest total és 30 euros. La fórmula la faré igual encara que tingui un descompte de 0, menys 30 multiplicat per 10. I això ho arrossego fins a baix. Ja m'ho he calculat. I aquesta és una altra factura que tinc. Si la imprimeixo a veure com queda. Molt bé, ja tinc el format fet. Ara podria aprofitar i tenir unes quantes així fetes. Sí? Us animeu a fer un document amb fulls de càlcul igual, amb 2 pestanyes i 2 factures inventades amb els càlculs els totals correctes? Molt bé, doncs fins a la pròxima. Adeu.